Hola, Rosa. Esta nit he estat veient en la interpretació de Mare Coratge en l'obra. M'ha encantat l'obra. Ho feu genial. Quina meravella. Vull dir, totes, és una passada lo bé que ho feu, com canvieu d'un personatge a un altre en eixa facilitat, com ompliu l'escena, com canteu, com tireu de la carreta, vull dir-te, és que al·lucinat en tots els detalls, que passada, vull dir-te, m'ha agradat moltíssim, moltíssim, ho heu fet però super genial. La veritat és que, uau, al·lucinant, estic al·lucinant i supercontenta d'haver anat a veure i haver anat a veure vos. La veritat és que sou una passada, és que, bueno, pues, tot juro que jo estava mirant i dia, però com omplen l'espai, com es manegen, quin control del cos, de les mirades, de les posicions, uau, una passada, quines interpretacions, quines veus, quina manera de projectar, uau, és que estic totalment al·lucinada, vull dir, encantadíssima de la vostra representació i, bueno, i en ganes de que feu cosetes noves, si vos avellís, i anar a veure-vos totes les vegades possibles. En sèrio, enhorabona, una passada d'obra. Ho heu fet molt bé, m'ha encantat. Un bes.